Sense Pep, capítol 1. I així ho vam anar guanyant tot. Allà era l'hòstia. Veiem més marques que l'Usain Bolt. <laughs> Molt bé. Tothom parla del Barça dels re -cords. Però no ens ho hem de creure. Ens hem de marcar noves fites per assolir nous rècords. Però, Andrés, on són els teus companys? Pues eso, por ahí, preparándose para batir nuevos récords. ¡Nois! ¡Ey! Estoy trabajando en un nuevo récord, mister. ¡Atención! ¡Se mira escupinado los once en menos de 10 segundos! ¡Bien! ¡Bravo! Es impresionante las metas que puede conseguir el ser humano cuando se lo plantea. Yo también estoy a punto de batir un nuevo récord, el de partir más nueces con las nalgas en una hora. Au. 3.127. Ya está. Récord absoluto. Bien. Mister, ¿qué pase? Estic a punt de batre el rècord de rematades de Còmer amb una vella a coll i bé. I este, passa Toma. Què, què, què? Digue'l el Pep el bé que ho hem fet. Bé, molt bé. És que ja parle. Prou! Feu el favor de seure i pareu atenció a la meva proposta. Vull batre el rècord de llegir la crònica de Pere III el cerimoniós sense que s'adormi ningú. <laughs> I primerament, de <"The> Inca, <tots> lo criat per anar. <tots> Vaja, <tots> he fracassat! Visca! Ja era hora! Siga, saca, <tots> siga, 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 siga! Tot era molt bonic, però no ens podíem refiar, perquè el fantasma del passat ens perseguia ens feia com a por. Sigasaga, sí qui és? Qui és? Dime tu nombre i te dirà el mío. Sí, home, no t'ho dic. Molt bé, com vulguis. Què hi vas a fer? Doncs mira, anava a veure un vídeo de terror. El 4 a 3 contra l'Atlético de Madrid. El 1 2 contra l'Espanyol. Molt graciós, molt graciós. Però, escolti, vostè qui és? Guardió. ¡Estamos detrás tuyo! ¿No sientes nuestro aliento en el cogote. ¿Tens temor? ¿No nos veus? Pues estamos muy cerquita, a muy pocos puntos. ¡Vamos a por ti, guardiola! Si no saps a qui és... ¡Coño, no cuelgues! ¡Estamos acechándote! Oh, quin ensurt! Ha estat un malson. Sé sí el que vau fer fa dues temporades. Els millors cinemes. Els del Madrid ens els van posar per corbata fins al 2-6 del Bernabéu. Encara recordo el meu gol. Va, jocolàs. I aquell petó a la senyera. Des que jugo al Barça que no havia vist res més gran. Bé, sí. Hauria de veure el Keita quan surt de la dutxa. Allò sí que és gran. Bé, el de Rebeu també va ser molt gran. Però és que el Keita... Kate... Eh. Allò... allò va ser històric. El més gran que s'ha fet mai al Bernabéu. Sí, bueno, os recuerdo que yo gané 0-5 en el Bernabéu. I després van començar a caure títols. Copa, Lliga, Champions... Copa, Lliga i Champions! Copa, Lliga i Champions! Oi, quina passada, tres d'una tacada, una temporada per emmarcar. Títols culers. ¡Un, dos tres, puse no todo no pasa más mes. Copa, Liga y Champions. Copa, Liga y Champions. Tengo tres de todo, coche, casa y rollo, y los tríos se me dan muy bien. Igual que a mí. Que Yeji, salta a la vista que estoy muy feliz. Copa, Liga Si se'n recorde ara de tot l'any passat dels problemes del president. Títols culers? Un, dos, tres. I a la porta respon de través. Tot està per fer i tot és possible. Copa, Liga i Champions. Adéu, Roger. Joan. Ei, què tal? Com estàs, Lourdes? Mítel, Mítel, què passa, Richie? Mítel, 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 ¿los conoces a todos? Esclar, una vida que amb Barça. -se. Els seguidors són com la meva família. Mira, mira, Dorotea! Bueno, de fet, m'invento els noms. Algun n'encertaré, suposo. Ets un mite, mister. Celebrem una cervecete. Andrés, Andrés, on vas amb la samarreta al revés? No és la camiseta. Lo que se ha girado es mi cuello. És <coughs> una passada que l'he fet abans. <coughs> Oste, con el subidón que llevo, voy a hacer mi discurso en catalán. No et precipitis. Pensa que només portes 14 anys a Catalunya. <coughs> Què penses dir? Si a Déu plagent pot ésser que jo, més que vivent miserable, si sí envergonyit, vinga l'amor sobre mi, qui és lo darrer remei de tots los mals. Hosti, quin català més raro. Celebrem una salvasete. És d'un tal Joan Martorell. Creu que no era futbolista. No sé, Andrés, potser hauries de provar amb un crit més popular, com per exemple... Siga saga, siga saga! Deixem-ho córrer, deixem-ho córrer. Una salvasete? Va, deixa't estar les cervesetes, cervesetes, que prendràs mal. No, si, sí, si sí, no és per mi, són, són per la queca. Eh, eh. Té guapa! Quina farra s'està fotent la palla, eh? Eh, eh, eh. eh? Va, pujant la música, vinga! Hosti, mister, t'estimem molt, eh? però no pot ser una altra cosa, no me la puto, Coldplay. Un segon, a tinc per aquí, Coldplay, Coldplay, Coldplay. Mira, tinc un de Lluís Llach, versionant Coldplay. El poso o què? Ah. Per què ens aturem? És un control de los Mossos d'Esquadra. Nos han multat por exceso de velocidad. Exceso de velocitat,. Sí. Pues si mos fan bofar... <risa> ah! <risa> Mundo Deportivo t'ofereix aquest espai. Però la cosa no es va aturar aquí. Supercopa d'Espanya, Supercopa d'Europa, des que va marxar Ronaldinho, que el Barça no s'aixecaven tantes copes. I finalment el Mundialet de Clubs. Quina vergonya, eh? Uns jugadors que cobren milions de percent i perda contra uns senyors que són estudiantes, eh? Jo he vingut fins aquí per veure això. És terrible. Si ja m'ho va dir el Joan, eh? Per què has donat tu a Vidamo? A Montievi? A Montievi? A A Montievi? A Montievi? A Montievi? A que eh? Sí. es diu Abu Dhabi. això bueno, és el que ha dit, eh, d'Ubi Dhabi. Escolta'm, eh? estem perdent. I no guanyarem l'únic títol que ens a les nostres vitrines del club, eh? I tot per culpa de la porta. La porta d'emissió! La porta d'emissió! Però, Lícia, no pots treure un mica de del xocant! Això és una oferta! Perdona, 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 Mira, mira, perdona, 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 jugada! perdona, eh!

Marcare un gol, no? Ma marcare un gol con il petto, con il cuore, il cuore blaugrana, blu Messi. Che bella metafora. Mi piacciono tanto le metafore. Che è metafora? Metafora, il petto, il cuore. Che bici? Il cuore. Ma non è una rivista che vendono nei kioschi. <laughs> è molto male, eh? La vita sta peggio. guanyat a la pròrroga. Quina eh? sí, emoció! Fins i tot a mi em cauen les llàgrimes de veure pliure Guardiola. No, però si jo no parlo per això, eh? Parlo bueno, perquè, per culpa de la pròrroga, he perdut l'avió de tornada. I ara que com... el bitllet em costarà... 500 euros, eh? Ah! Sabe lo que te me lo quedó secreto del sultán. que me lo es que me per -per -per perdonen, ¿eh? Perdonen. No, no, me, me tengo ir, ¿eh? Es que seguro que he pillado la detención del camell. ¡Ay, por favor! I fins aquí, el primer capítol de Sense Pep. La setmana que ve, segon capítol dedicat a la seva relació amb Mou. I ara marxaré fent el Moonwalk.